Bueno, al final, en la categoria n'hi ha equips bons, que tenen molt bons entrenadors, com és el cas de l'Alcorcón. Amere, que el conec i bé, i bueno, pues han plantejat un partit molt difícil per a nosaltres, on crec que han fet moltes coses ben defensa. És de veres que crec que en la primera part han tingut allà alguna ocasió de gol prou clara, que d'haver aconseguit el gol, pues possiblement tot s'haurà obert molt abans i haurem tingut alguna més de possibilitats d'encontrar aquests espais. Però bueno, l'equip ha insistit, ha buscat, ha tingut fe fins al final, no s'ha accelerat, que això no és fàcil per a un equip com nosaltres, si no acabes d'encontrar el gol. I jo me quedo en això, en la victòria per supost, però sobretot en l'equip com ha anat madurant el resultat i el partit i ha trobat el premi perquè crec que ha sigut merescut. Important per a ell que vaig a trobant aquests gols, però igual, dic el mateix que en l'equip, no? Al final me queden que està fent un treball important per a l'equip, més enllà del gol, i si és acompanyat de gol, pues per als delanters sempre és important. Preparar la setmana després d'una victòria pues dona certa tranquil·litat entre cometes, però bueno, arribarem al partit allí pues, una vegada més en la necessitat de guanyar i en la intenció i en la voluntat de fer-ho i sabent que va ser molt complicat.